En aquest vídeo t'explicaré un ritual infal·lible en només 3 passos per viure un 2021 joiós, feliç. Dir-te també que, lamentablement, aquest ritual només serveix per persones que es volen conèixer a si mateixes i que entenen que la felicitat és la conseqüència dels propis actes, és a dir, de persones que no esperen que la màgia les salvi. Dit això, si tu vols tenir un any 2021 feliç, estàs compromès amb tu, continua. És un ritual en 3 passos. El primer pas que et demano que facis és que agafis un full, agafis un bolígraf i facis una llista de totes aquelles coses que a tu et farien feliç en aquest 2021. Si vols, pots fer una llista en 3 blocs. Un primer bloc, coses per tu, com per exemple, no ho sé, que et pugin el sou, que trobis parella, jo què sé, que se't curi l'artrosi, ja està. Un segon bloc sobre coses per persones estimades. Per exemple, que la meva filla deixi de mossegar-se les ungles, o que la meva parella aprovi oposicions. I un tercer bloc de coses pel món. Per exemple, que l'atur disminueixi extraordinàriament, que la crisi que tenim actualment del coronavirus es solucioni amb una vacuna o d'una altra manera absolutament segura per tothom, o que la crisi climàtica comenci a resoldre's a una velocitat inesperada. Pas número 1. Fes la llista de tots els teus desitjos. Com que sé que trigaràs una estona, et demano que paris el vídeo abans de seguir i després et diré, quan tinguis aquesta llista feta, quin és el segon pas d'aquest ritual infal·lible en 3 passos per un 2021 feliç. Bé, doncs si tu ja tens la llista de totes les coses que et faran feliç, jo et demano que facis un segon pas. El segon pas és que marquis amb una estrelleta de color, una estrelleta ben bonica, vés a buscar un color, un vermell, un rosa, un verd, un blau, un color que a tu t'agradi, fas una estrella al costat d'un màxim de 6 desitjos que són els més importants. Així doncs, a la teva llista veuràs els desitjos que tens per tu, per les persones properes, però també pel món, i veuràs una sèrie de desitjos que són superimportants, que són extraordinaris, que són els més importants de tots, que estan marcats amb estrelles. Aquest és el pas número 2. Entre lo bueno, lo mejor, que diria ma mare. És a dir, d'aquesta llista, escull allò que és, el súmum. Si vols et donaré uns minutets i per tant pots parar aquest vídeo abans de continuar. Molt bé, doncs ara anem al tercer pas d'aquest ritual. Un ritual infal·lible en 3 passos per un 2021 feliç. Ara tu tens una llista. Aquesta llista estan tots els teus desitjos. Entre aquests desitjos hi ha uns quants, un màxim de 6 que estan marcats amb una estrella. Això significa que són els desitjos que més t'importen. Ara, aquest pas és molt important, aquest és el fonamental. Ara, quan miris aquesta llista, la mires amb atenció, mires el que estàs llegint, el que està marcat amb estrelletes. I ara, sense pietat, estripes la llista. Sense pietat la fas 1000 trossos. Sense pietat la cremes. I no és per cremar-la amb una espelma groga, o verda, o vermella, i tallar un fil daurat en 3 punts diferents, i amb les cendres escriure una paraula, perquè això farà que això es compleixi, no. Et demano que trenquis aquesta llista perquè aquesta llista és la teva presó. En aquest moment, si no es compleixen aquests desitjos, seràs infeliç. En aquest moment tu has signat, has escrit la teva condemna. Necessites que l'exterior t'obeeixi perquè siguis feliç. I la vida, disculpa'm, la vida és que no funciona així. Tu no pots decidir com funcionarà la vida. Tu no pots decidir si s'acabarà o no la crisi aquesta del coronavirus. Tu no pots decidir si hi haurà més o menys atur. Tu sol, no pots transformar la crisi climàtica d'aquest país, d'aquest món. Pots aportar coses, pots fer coses, però tu no ho pots resoldre. Demanar que hi hagi una màgia que ho canviï tot és posar-te tu en un lloc d'un risc absolut, perquè la teva felicitat depèn de l'exterior. El que has de fer
I aquest és un ritual que et demano que el facis el dia 31 de desembre amb els teus amics, amb les teves amigues, amb la teva família, amb els teus fills. Que ho facis, que ho facis. Poseu la llista i llavors digueu, i ara ens fem la promesa. Ara ens farem una promesa. La promesa és, si això passa, serem feliços. Però si no passa, ens seguirem cuidant, ens seguirem estimant. No ens maltractarem, seguirem sent feliços. Perquè jo no puc decidir el que passa al món, però sí puc decidir la resposta que dono. I la felicitat és la capacitat que jo tinc d'abraçar la vida que em toca viure. La felicitat no és que les coses siguin fàcils. Hi ha molta gent que la seva vida està xupada, és superfàcil, i tanmateix no són feliços. Perquè la felicitat no està en el que ens passa, sinó com ens agafem el que ens passa. Per això hi ha gent que té vides molt més difícils que les nostres i tanmateix són persones sòlides, són persones fermes. Molt bé, tercer pas del ritual, trenca aquesta llista i fes-te una promesa. Passi el que passi, em cuidaré, passi el que passi, seré feliç. Mira, a la millor en aquest moment estàs de pasta de boniato, igual en aquest moment estàs dient, però què m'està dient? Però què m'està dient? Jo volia un ritual, amb les meves espelmes vermelles, el meu fil daurat, una mica d'incens, una cosa mona. No, tot això són tonteries. Tot això són tonteries. El 99% de rituals que trobaràs per internet és filfa, és engany, és caca de vaca. No serveixen per res. Un ritual veritable, infal·lible, en 3 passos pel 2021, fes la llista de les coses que vols aconseguir, marca especialment aquelles que són tan importants per tu. I ara, tercer pas, digues-te, succeeixi el que succeeixi, jo seré feliç. Succeeixi, passi el que passi, jo no em maltractaré. I aquest sí que és un ritual infal·lible per ser feliç el 2021, 2022, 2023. Mira, hi ha molta gent que vol que l'enganyin, hi ha molta gent que vol que li diguin que quan porta roba interior vermella tot va estupendo, i si has menjat llenties i a sobre has menjat raïm, bueno, ja és la bomba en bicicleta, i si a més, jo que sé, tenies una espelma vermella, és impressionant, tot anirà bé. Això és mentida. Demano que facis aquest ritual amb els teus amics, amb la teva família, el dia 31, i també, si vols, també et convido a que visitis la meva pàgina web, a que vegis els cursos que faig, a que vegis molts dels meus llibres que en PDF es poden baixar gratuïtament des de la meva pàgina web, tot i que també es poden comprar en paper per llegir normal i subratllar i marcar a qualsevol llibreria. I jo ja em vull acomiadar de tu. Aquest que has sentit, aquest que has vist, és un ritual veritable, és un ritual infal·lible, en 3 passos per ser feliç. I la resta, tot això de la màgia, i mou l'incens, i agafa uns bigotis de gat, i els barreges amb sal, i després ho posa sota el llit, tot això és tonteries. Així que, lamentablement, aquest ritual infal·lible en 3 passos només són per persones assenyades, per persones que es volen conèixer a si mateixes, persones que volen treballar al seu interior, que volen transformar i volen deixar caure les coses de les que ara depèn la seva felicitat, perquè la nostra felicitat no depengui del que passa. Perquè passi el que passi, jo estic disposat a cuidar-me. No m'allargo més, ja has vist que no t'he demanat ni el correu electrònic ni res, però si vas a la meva pàgina web veuràs que hi ha un lloc, perquè a sota, a totes les pàgines, hi ha un lloc on pots inscriure't al meu butlletí i un cop al mes t'informaré de cursos, de llibres, de trobades, de coses que faig que penso que valen la pena si és que tens interès en el teu autoconeixement i no estàs per una línia màgica i infantil que la gent et salvi amb una espalmeta vermella. Tingues un any 2021 tan feliç com puguis.